Benvinguts a una nova edició de la Taula Política, Vallès Oriental Televisió. Continuem valorant els resultats de les eleccions europees a la comarca del Vallès Oriental i avui ho farem amb Convergència Democràtica de Catalunya. Bé, Convergència i Unió, tot i que ens ha vingut Joan David, que és secretari d'Organització de Convergència Democràtica. Gràcies per estar aquí a la Taula Política de BOTV. Gràcies i benvingut. Abans de començar a parlar dels resultats de les eleccions europees, sí que avui és un dia que ha caigut aquesta notícia de l'abdicació del rei Joan Carles i doncs m'agradaria preguntar-li com pensa, tenint en compte el moment històric que viu Catalunya i tot el que està passant amb el procés del dret a decidir, el procés sobiranista, com pot afectar l'abdicació del rei aquest procés? Jo crec que no hauria d'afectar, altra cosa és que afecti. El que hem d'intentar els catalans és que aquest procés de canvi d'un rei per un altre no ens distregui del nostre objectiu, que el nostre objectiu és el dia 9 de novembre i hem de continuar posant tots els esforços perquè el dia 9 de novembre doncs, puguem exercir el nostre dret de votar i decidir quin és el futur de Catalunya. De fet, el mateix príncep, el que ara serà rei, l'any 1990 va dir que Catalunya seria el que els catalans volguessin. Partint d'aquesta premissa, sembla que tenim alguna cosa guanyada. Esperem que sigui així i que tingui memòria i que no ens diguin que en aquell moment era molt jovenet i no sabia el que deia. Per tant, pensa que aquesta nova situació pot fer variar el context i pot fer variar algunes actituds que venen des de Madrid i des de l'Estat espanyol respecte al procés? Hem de pensar que el rei surt d'un procés, d'una transició, en el qual el rei va ser un pacte entre les forces polítiques, però també amb l'antic, en aquest cas dictador, vol dir que és un rei que ve d'un procés anterior a aquesta actual democràcia, que ja té una edat, que ha passat per diferents malalties, que ens pensàvem alguns que possiblement ja hauria abdicat abans i no ho ha fet, i ara ho fa, però és bo que en aquest moment doncs, prengui el relleu, en un moment que s'està parlant de modificar Constitució, de començar processos que Catalunya doncs, reivindica encara més els seus drets perquè no li han escoltat durant tot aquest procés que fins ara hem arribat, partint d'una Constitució de l'any 1979, doncs possiblement serà bo que amb aquest canvi doncs, de monarca a Espanya s'escolti diferent les reivindicacions de Catalunya i a més, com he dit fa un moment, és bo que aquest futur monarca fa uns anys li hem de recordar que va dir que Catalunya seria el que voldria que fossin els seus ciutadans i per això treballarem. I pensa que el procés sobre el dret a decidir, tot el que s'està visquent, tota aquesta tensió que es viu entre Catalunya i Espanya, ha tingut alguna cosa a veure? Ha pogut accelerar l'abdicació del rei Joan Carles en favor del seu fill? Jo crec que és un cúmul de coses, problemes dins de la mateixa família per els temes de corrupció, temes del judici que està pendent amb el seu gendre, els problemes que hi ha hagut seus de salut i que també doncs, l'economia i tot el conjunt de coses que estan passant en els ciutadans d'Espanyol doncs, fa que molta gent es repensi, mai ens haguéssim pensat veure gent doncs, que quan reinava en un acte doncs, fos xiulat i fos pitat i possiblement doncs, aquest rei ja no és d'aquesta època, és d'una altra època i el que li convé doncs, és descansar. Anem al tema eleccions, ara sí. Convergència i Unió va ser la segona força més votada a la comarca del Vallès Oriental en aquestes eleccions europees. Com valoren aquest resultat? En clau de país el valorem molt bé, tant a nivell d'aquí de la comarca com a nivell de Catalunya, perquè quan es vam presentar el que nosaltres volíem és que hi hagués molta participació, demostrar a Europa que Catalunya vol ser Europa i que vol participar de les seves decisions. La participació va ser més elevada, un 10% més que Espanya, aquí va pujar. Espanya, si traiem els resultats o la participació de Catalunya, va baixar la participació. Vol dir que el que volíem en primer lloc que Europa veiés que Catalunya vol ser i que participa amb uns índexs molt semblants en els que està passant, o inclús amb més índexs del que està passant a Europa, doncs això era bo. I l'altra cosa era perquè les forces que en aquest cas defensàvem o defensem el dret a decidir doncs sortissin reforçades d'aquestes eleccions. Una cosa no té que veure l'altra, però evidentment es va posar damunt de la taula que era el moment de demostrar el que havien demostrat els catalans en el 12 de setembre de l'any passat, omplint les carreteres de Catalunya amb la via catalana que ho havíem de demostrar en les urnes. I així va ser, i a més reforçats. Si agafem els números o els barregem de diferents maneres, després d'aquestes eleccions europees podem dir que el recolzament cap al dret a decidir doncs és molt més alt que després de les darreres eleccions autonòmiques. Per tant, aquest objectiu és bo. En quant als resultats, també el mateix. Els tres partits, diguéssim, històrics, dintre els cinc partits que hi pot haver aquí a Catalunya, que diguem històrics, els tres que estaven pel dret a decidir han augmentat percentatge de votació, o vots, en aquest cas, i també percentatge de participació, i els altres, els que no estan pel dret de decidir, són els que més han baixat en percentatge i en nombre de vots.
Per tant, doncs, possiblement hi ha hagut trasbassament de vots, trasbassament de gent d'algun partit que no ha apostat sèriament o que no ha volgut apostar o no ha volgut jugar, en aquest cas, pel dret a decidir, i molta part d'aquest electorat ha traspassat el seu vot, en aquest cas, doncs, a Iniciativa, a Convergència i fortament cap a Esquerra Republicana. Sí que és cert que les forces del dret a decidir han tret, han pujat de número de vots, però de les forces del dret a decidir la que han sortit guanyant clarament és Esquerra Republicana i a més s'ha situat com a força més votada, passant, no sé si era... Sí, multiplicat per 4 els seus resultats. Aleshores, quina lectura en fan d'això? És a dir, sí, la Convergència es manté, però els ciutadans, quan parlen del dret a decidir, sembla que veuen més, l'identifiquen més amb Esquerra que amb Convergència. Jo diria més que res que el que us deia del trasbassament de vot. Després del govern tripartit hi va haver una quantitat de vots d'antics votants del tripartit que van anar cap a Convergència. Possiblement també eren vots que es van deixar en aquell moment perquè hi hagués un canvi. Però ideològicament hi havia vots d'aquests que no eren vots que ideològicament haguessin d'anar cap a Convergència. En aquest cas, en el trasbassament que hi ha hagut de vots també del Partit Socialista cap a Esquerra Republicana, n'hi ha més que han anat cap a Esquerra Republicana per temes ideològics. Gent que segur que mai a la vida havien votat a Convergència ni la votarien, que els hi és molt més fàcil deixar el seu vot, en aquest cas, i per aquest tema, Esquerra Republicana. Jo crec que el tema va per aquí. I, per tant, es podria dir que Convergència i Unió de la Comarca ha tocat sostre? Perquè si veiem que el moviment de vots és entre els partits d'Esquerra, que es reparteixen doncs, a tota la resta de vots que no van... En canvi, vostès s'han mantingut, han mantingut més o menys un percentatge i un número de vots, tot i pujar una mica. El número de vots s'ha augmentat i també s'ha augmentat a nivell de Catalunya, per això també estem... Sí, s'ha augmentat però no tant com els altres. Ara n'han tret, em sembla, 29.700, no? I n'havien tret... 23.700. S'han augmentat 6.000. Per tant, hi ha hagut un increment de vot. Possiblement ens hagués agradat que aquest increment d'Esquerra Republicana s'hagués repartit més, però li dic, ideològicament, aquest vot, aquest trasbassament de vot, per la ideologia corresponia més que hagués anat Esquerra Republicana que Convergència. Però ja us dic, contents de la participació i contents d'haver augmentat vot tant a la comarca com a nivell de Catalunya, perquè això també reforça aquest procés en què estem posats. Per tant, creu que poden continuar augmentant de número de vots? I cada elecció és diferent i el context també. A més, pensem que Convergència és un equip de govern en la Generalitat i que els equips de govern, quan hi ha unes eleccions, siguin quines siguin, si no ho fan prou bé, doncs se'ls acostuma a castigar i normalment perden vots, cosa que no ha sigut el cas d'aquest. Vostès no és que no ho facin prou bé, perquè no han perdut vots. A més, n'hem guanyat. Evidentment. No em dirà que no ho han fet prou bé, em refereixo, no? Per tant, ho hem fet prou bé, ho hem fet bé, i creiem que podíem haver-ne guanyat més, però pensem, ja ho deia l'altre dia, vas a moltes escoles electorals i encara trobes pancartes referides, doncs, no directament al govern, però sí a les retallades de dret, tot això, i vulguis que no, també influeix a l'hora d'anar a votar. Per tant, un partit que s'ha vist obligat, no perquè li hagi agradat, doncs, haver de fer retallades en temes de serveis socials, etc, i no és perquè li hagi agradat, sinó que s'ha vist obligat per les circumstàncies econòmiques vingudes, doncs, de la crisi, però també vingudes i heredades de governs anteriors, doncs, tot i així, doncs, és un partit que no, en aquestes eleccions no ha estat castigat. Ara parlàvem d'altres cites electorals. Pensaran les properes eleccions, almenys sobre calendari, que serien les municipals d'aquí un any. Es pot fer alguna lectura? Es pot pensar que hi ha una tendència? Quina lectura en farien de cara a les municipals pensant en aquest resultat? L'única tendència que veig en aquest cas, pensem que les municipals són aquelles eleccions més properes al ciutadà. Per tant, a la clau de votar a vegades tampoc va directament a partits concrets, sinó a les persones, la feina que s'ha fet i qui hi ha en una llista, qui és el cap de llista, etc. El que sí que veiem que hi ha una sèrie de partits que els que estan a davant són anònims, però que van traient vots i que possiblement no estan ni representats en els mateixos municipis, que el que sí que veiem és que possiblement en aquestes municipals hi haurà una atomització de vots de partits més petits i que si en un municipi, doncs, en aquest moment, doncs, hi ha 4 grups en el consistori, possiblement les eleccions d'aquí un any, en lloc d'haver-hi 4 grups, n'hi hauran 6, n'hi hauran 7 o n'hi hauran 8. És l'única cosa que pot ser possible que passi. Però res més, voler extrapolar resultats de números, aquests que ara en treuen tant, possiblement en trauran tants d'aquí un any, com us he dit, una cosa són europees, amb clau també de país, pensant en el dret a decidir,
però l'altre són les municipals, en el qual la gent valora més les persones i la feina que han fet durant els 4 anys anteriors. Per tant, respecte al que m'acaba de dir, i això que s'ha dit a nivell estatal, també potser a nivell català, i fins i tot ho podríem dir a nivell municipal, amb menys mesura potser, però que s'ha acabat el bipartidisme, pensaria que és cert que s'ha acabat el bipartidisme? És flor d'estiu, tot això? A nivell d'estat, possiblement, però hauríem de veure quines forces hi ha darrere, perquè tampoc és un... no és que hagi acabat un bipartidisme, ha baixat vots al Partit Popular i ha baixat vots al Partit Socialista. Ha augmentat el que seria Izquierda Unida, però qui més tenim? Tenim doncs aquests partits que bueno, tampoc... UPyD, Ciutadans, Podemos, tots aquests... Però tampoc formen part d'una centralitat, tenen unes ideologies variades, de diferent tipus, molts cap a la dreta, molts cap a l'esquerra, molts que tampoc es defineixen ben bé què són. Per tant, hem de veure què passa d'aquí uns anys. Però passaria el mateix. No hi haurà aquestes majories tan grans, pel que sembla, però possiblement encara hi haurà partits doncs, que trauran els vots molts vots per poder governar, sigui doncs, el PSOE o sigui el PP a nivell d'estat. A nivell, si analitzem municipi per municipi, o en tot cas mirant els dos municipis grans, s'han mantingut més o menys en la posició en la que estaven, tot i que hagi variat el número de vots, a Granollers són la primera força, a Mollet em sembla que són quarta força i continuen sent quarta força, tot i haver augmentat molt el número de vots, no? A Sant Celoni també. A Sant Celoni. Aquesta lectura, doncs, com el que hem dit abans. És el mateix, és positiva, hi ha una sèrie de persones o de ciutadans d'aquests municipis doncs, que confien i creuen en el projecte de Convergència, per tant, doncs, han mantingut el vot i inclús l'han augmentat. Abans i després de les eleccions han aparegut diverses pintades a les façanes de les seus de Convergència i Unió, a Granollers, a Mollet, a Sant Celoni. Amb diferents referències. Primer, exaltant la nació espanyola, després fent referència a tot el conflicte que hi ha a Barcelona amb Can Vies. Aquestes pintades, val la pena parlar d'això? És a dir, en aquest moment en què ens trobem, en el segle XXI, que passi això, quina lectura en fan? Com ho valoren? A veure, primer, les pintades de dos dies abans, això era el dissabte abans d'anar a votar Convergència amb tipus de pintades, estil que havíem vist doncs, fa molts anys, i que eren logos, o diguéssim, era la manera de parlar d'un cert gent del règim, doncs aquest tipus de pintades, jo diria, de dretes i de dretes totalitàries, doncs és el problema que pot tenir un partit que és el capdavanter d'un procés, com és el procés cap al dret a decidir. Per tant, tot i que en aquestes eleccions hem augmentat vot, però s'han emportat més vot un altre partit, com diu el president Mas, el que carrega el sac a l'esquena és Convergència. I en aquest cas, respecte doncs, al dret a decidir, també per això hi ha aquestes pintades que hi van haver-hi el dia abans de les eleccions en el local d'aquí de Granollers. Passades les eleccions, l'endemà hi va haver-hi tot el problema de Can Vies a Barcelona, i aquí doncs s'han repartit. El que és curiós, a veure, estem per la llibertat d'expressió, perquè la gent doncs pugui manifestar el que creu, però anar a embrutar les cases, les façanes, no només per temes polítics, sinó amb qualsevol cosa, creiem que en el segle XXI doncs, hi ha maneres d'expressar-se que no és pas anar a pintar i fer malbé coses. Cert, a veure, Can Vies és un problema que si voleu hi entrem, però és un problema que és un procés que comença fa 13 anys, que judicialment s'ha anat seguint i que ha arribat una resolució del jutge que ha ordenat el desallotjament d'aquella finca. Es fa això i es creuen tots aquests aldarulls. Si creiem en un estat de dret en què la justícia ha de primar i demanem moltes vegades que siguin els jutges que decideixin o que diguin què és lo just, si quan els jutges decideixen doncs ens posem, o una certa gent que fa molt soroll es posa en contra d'això, doncs això és perjudicial per l'estat, en aquest cas per l'estat del benestar, per l'estat democràtic i per un estat de dret. Recuperem el tema de les municipals, ja que tenim el secretari d'organització, amb un parell de casos. A Caldes de Montbui, per exemple. A Caldes de Montbui, aquest últim ple no tenia regidors de Convergència perquè hi ha la Maria Taulats i l'altre regidor, el Miquel Galván, van plegar de regidors, tot i que la Maria la vam veure a la seu de Convergència el dia del recompte de vots de les europees. Com ho hem d'interpretar, doncs, això? Que et plegui del grup municipal, però estigui a la seu? Sí. A veure, una cosa és plegar d'un grup municipal,
però no ha deixat pas de ser de militant de Convergència Democràtica, tot el contrari, la Maria des de fa un temps cap aquí és consellera nacional de Convergència. Per tant, no té res a veure plegar, pots plegar perquè en aquest moment t'has de dedicar a altres coses, i hi ha molts llocs que hi ha regidors que a mitja legislatura pleguen, com que estic a Mollet, ho sé, vull dir, Mollet hi ha hagut, ha plegat regidors a plena legislatura i no passa res. Sí, però no tot el gruix del grup municipal, que eren tres regidors i no en queda cap. És que l'altre que hi havia era d'un altre partit que no era el nostre, per tant, bueno, tampoc tenim gaire decisió. El problema que hi ha en aquests moments és que aquesta llista ha d'anar seguint, i la gent que venien en les llistes a darrere, a un any d'acabar la legislatura, tampoc vol fer plantejaments d'entrada. Llavors ens trobem que en aquest moment s'està decidint quina, que sembla que ja hi és, però que en el darrer ple, pel temps que hi ha hagut entre un ple i un altre, doncs no s'havia acabat de concretar la persona que havia de substituir a les que havien de plegar. Però, evidentment, no quedarà cap cadira buida en el ple de Caldes, i és així. I es pot interpretar que hi ha mala maror interna en el que és a Convergència Caldes de Montbui? Ja venen d'un procés convuls d'abans de les últimes municipals. El seu candidat va plegar res tot just començar la legislatura, i ara encara no tenen candidat oficial. Extraoficial? Extraoficial tampoc ho sabem. A veure, els candidats a les eleccions municipals de cada municipi és el president local de l'agrupació, el qual la presenta en una assemblea i l'assemblea decideix. Per tant, Convergència des de la comarca, inclús des de nivell nacional, està amatent el que passa, però no decideix. Els que decideixen és a nivell molt més de base, i és a nivell dels comitès locals, del seu president que el presenta en el possible candidat o candidata a l'assemblea de militants de tota la població, i llavors surten. Per tant, i si hi ha diferències o algun problema intern, a cada casa doncs, hi ha les mateixes famílies i poden haver diferents parers, però tot és la mateixa família, i si has d'anar a trucar a la porta, saps que vas a trucar a la porta d'aquella família, tot i que algú doncs, en un moment determinat doncs, no opini el mateix que el pare o pare que la mare o el fill que l'avi. On sí que tenen candidat és a Granollers, l'Àlex Sastre. Un molt bon candidat, sí. Parli-me'n. Facem una valoració del candidat, un candidat molt jove. És un candidat jove, però amb molta experiència política. És d'aquella gent que s'ha format a les Joventuts Nacionalistes de Catalunya, que és una organització que d'ella han sortit grans polítics i que en aquests moments doncs, estan en el Parlament. Un d'ells, podríem parlar del Jordi Turull. Vol dir que com a universitat de polítics i d'altres, com el Lluís Recoder, etc., com a universitat, entre cometes, de polítics, és uns bons orígens. L'Àlex també porta un temps aquí a l'Ajuntament com a regidor, per tant, coneix com funciona un ajuntament. Té altres companys que aniran a la llista, que també alguns han estat en l'Ajuntament i saben com funciona. Per vol dir que ja té llista? Perquè no, això... Normalment, en el seu cap segur que la té. Una altra cosa és que es faci pública, però qualsevol candidat, quan el trien per anar de cap de llista, en el seu cap té quines persones seran les... Ara el trucarem per preguntar-li. Jo crec que l'ha de tenir. Crec que l'ha de tenir, si no l'ha de tenir molt ben, allò, quasi bé lligada ja. O en tot cas, el seu punt fort, quin seria, segons vostè? Home, la joventut, experiència, té coneixements i sobretot aquest bagatge que ha fet durant molts anys d'estar al servei de la gent des d'un partit polític, sigui des de la JNC o sigui des de Convergència, són aquests candidats que des de molt joves doncs, ens hem posat al costat de la gent i intentar solucionar problemes. Molt bé, doncs Joan David, moltes gràcies per haver vingut a parlar d'això. Justament el dijous no tindrem entrevista perquè fem un debat sobre política municipal a Granollers, una cosa que ja anuncio des d'aquí, en directe a 8:45, en què hi haurà l'Àlex Sastre i els altres portaveus a l'Ajuntament de Granollers. Per la nostra part, agrair-li que hagi vingut a la taula política a parlar de les eleccions europees i fins la pròxima. Fins la pròxima, gràcies.